Jamie alza la primera sense problemes. La bandera blanca indica que és bona. Ilka empata. 1-1. Va la segona de Jamie. També l'alçada. Ilka intenta subjectar-la bé. Però no li ha arribat el muscle. Bandera roja. La tercera de Jamie. Bona. Numisto comença a tindre problemes amb el pes. Ho reconeix i abandona. Jamie també n'ha perdut una. Ilka no està content perquè la pedra és tan llisa que no pot subjectar-la. Jamie respira fort. Ha de mantindre la tensió davant els altres competidors. Ilka no és l'únic oponent. S'esforça i l'alça, però no aguanta. Bandera roja una altra volta. Els altres forçuts continuen pendents de la seva actuació. Està decidit a alçar-la. El claxon sona i s'ha acabat. Què he de fer? La gent se ho passa molt bé. Ara van Laszlo Fekete i Ab Bolders. Es donen la mà esportivament. Ab Bolders va molt bé en la competició, però Laszlo Fekete, l'hongarès campió de llançament de pedra, necessita una bona puntuació en esta prova. L'entrenador de Bolders l'anima. Bolders demana el suport de la gent que té darrere. Pareix que Fekete domina la tècnica, ha fet un bon alçament. Bandera blanca per a ell. A Bolders va amb molt espai. Injecta la bola amb molt de compte. És l'home que més poc pesa de la competició, només 114 quilos. Fekete ha alçat la segona. El seu entrenador li indica que és bona. Pobre Jim Polo, segur que li ha fet mal perquè va descalç. Bandera blanca per a Ab Bolders. El seu entrenador vol que els jutges alcen la bandera més pront. Prova número 5, l'arrossegament del camió. Plou molt i podria ser que la prova s'ajornara. La gent ha improvisat paraigües amb les tovalloles de la platja. No para de ploure. I com que hi pot haver risc de lesions per als competidors, els jutges consideren la possibilitat d'ajornar la prova. És difícil que els peus s'agarren a l'asfalt. T'has esperat alguna volta amb una pell de plata? És igual. Està preocupada per la lesió de Bill? Sí, estic molt preocupada, especialment ara que les condicions atmosfèriques són adverses. Perquè s'arrisca a caure, a fer-se mal al genoll i fer-se més fins i tot això. Decepció per a la multitud, però pensant en la seguretat, els organitzadors han decidit deixar la prova per a l'endemà. La nit, per contra, és seca i calorosa. En el Café Curia, en la plaça de Bengoetxea, s'ha reunit molta gent per a la següent prova. El menjar és una cosa molt important per als bascos, especialment els formatges. Mentre esperem assegut a tants, l'esforç se li nota en l'expressió de la cara. Els braços li tremolen. Ja està, 43 segons, bon començament. Ara va John Paul Sigmarsson. Recordem que només va mig punt darrere de Jamie. A John Paul no li agrada esta prova, perquè com més llargs tens els braços, més força has de fer. Intenta mantindre el control. Somriu a pesar de l'esforç. És el poder mental contra el físic. Abandona, no pot més. És una decepció per al campió que necessitava una bona puntuació. Diu que li ha eixit malament. Ara anem amb Bolders, que també patiu. Fa una bona actuació igual a Markovic en el primer lloc amb 43 segons. És el torn de Kazmai, un home molt decidit. El bíceps li fa mal i el porta envenat. Intenta superar-ho i es concentra molt. La gent l'anima, és com si aguantara un xiquet de les nits. Cada zona intenta impressionar més la gent i gasta més diners i més temps que un altre per a preparar la feina. La
L'endemà el trencament de les zones de l'Atlàntic molesta molts que patixen mal de cap. És el tercer dia de competició. Estem en la preciosa platja de la Concha. Es tracta d'una altra prova tradicional bàsica. Els competidors han de transportar el carro en cercle com més temps millor. Al final es compten els metres que han fet. Aquesta prova serà definitiva perquè Jamie Reeves guanya o perda el campionat. No queda ni un lloc per a veure esta prova, s'agrada molt a la gent. Rudi Quester, de l'Alemanya de l'Est, és el primer. Fins ara no ha donat motius de preocupació als líders, però avui ha començat molt fort. El carro pesa 228 kg i el porta al nivell de la cintura. En els jocs bascos els competidors poden enganxar el carro al cinturó, però així no es pot fer. Quester fa una bona actuació. Però el dolor apareix. El públic l'anima. Fins ara ha sigut la millor actuació de l'Alemanya. Les rodes no han de tocar terra. Les cames comencen a doblegar-se-li, però intenta anar un poc més lluny. Bona marca. 65 metres. Sigmarsson ja ha pegat una volta, però no pareix massa còmode en esta prova. Es nota que patís. Vacila i el carro va per davant d'ell. No el controla massa bé. Abandona. És una llàstima. Només ha fet 45 metres. Les cames pareixien de goma. Ara va Jamie Reeves. Ja ha passat el punt on ha abandonat Sigmarsson. La seva dona li crida i va al seu costat. Jamie patix. És l'última prova de la competició del trofeu TAP. És la prova més famosa. L'arrossegament del camí. Aquests camions pesen 6 tones i mitja i normalment els mouen 380 cavalls. Però avui els mouran homes. És una competició d'home contra home. Kazmaier diu que ell és el favorit, però que la lesió del turmell podria afectar-lo. Jamie està pensatiu, però rep paraules d'ànim de la seua dona. Així tenim Rudi Quester esperant el senyal d'eixida. El finlandès Gil Canumisto és el seu oponent. Han de mantindre's molt prop de terra perquè les rodes avancen. El finlandès porta taches en les soles, l'alemany no. El finlandès usa també les mans. Agarra velocitat. L'alemany està massa separat de terra i no fa prou força. El finlandès de 45 anys toca la línia. Ha fet un bon temps, 29 segons. L'alemany es queda darrere. Una bona actuació d'aquest home tan simpàtic. Des de Tatges, pareix que Rudi està molt content. De quina manera afecta la calor a l'home de més al nord de tot? Fa massa calor. Finlàndia és molt gelada. Ara la segona parella. Així la qüestió és si resistirà el turmell de Kazmaier. Sí, va molt prop de terra i agarra velocitat. Sé que te va més separar, col·loca bé les mans. A la distància. Té una resistència interna.